En aquest vídeo explicarem com es fa un paràmetre de data. És possible que entre les nostres tasques tinguem assignat fer una extracció del personal que finalitza durant el mes en curs. En aquest cas, tindríem una consulta feta amb el nom de la persona i, en els criteris, hi posaríem que la data final del punter estigués entre el primer i el darrer dia del mes actual. Quan això ho haguem de fer per al mes següent, haurem de canviar les dates, sempre indicant-hi el primer dia del mes i l'últim dia del mes objecte d'estudi. Per evitar repetir-ho mes rere mes, el que explicarem ara és com crear aquests paràmetres de data. Hem de crear un que sigui per a l'inici del període i un altre que sigui per a la fi del període. Per tant, anem a Paràmetres. Creem un nou paràmetre que es dirà Inici període, recordem, sense accents i sense espais. Premem Intro i li indiquem el tipus. El tipus és un paràmetre de data. L'estat ho deixarem com activat. El mètode d'actualització serà una pregunta. A l'opció Títol indicarem el text literal que volem que el sistema ens faci com a pregunta. Aquest text pot ser: quin és el primer dia? I és una pregunta lliure, de manera que hem de tenir sempre clar que l'hem d'entendre nosaltres o qualsevol altra persona que executi aquesta consulta. Serà sempre obligatori i, molt important, el valor per defecte en els paràmetres de data hem de treure l'ignore perquè, si no, no funcionen. D'altra banda, a multivalor li direm que no, perquè les dates són úniques, és a dir, no poden contenir més d'un valor. Premem d'acord i ja tindrem la data d'inici del període. Ara creem un altre paràmetre, que seria la fi del període. Premem intro, el tipus és data. L'estat està activat. El mètode d'actualització és una pregunta, que indicarem a l'opció Títol amb el text quin és l'últim dia del període. El valor obligatori, indicarem sí. A valor per defecte, esborrem ignore perquè, com ja hem dit abans, si no ho eliminem no funcionarà i a multivalor li diem que no. Aprofitem aquest moment per mostrar que, quan tenim més d'un paràmetre, els podem suprimir, si volem, o els podem moure. També els podem retallar o copiar per després enganxar-los en una altra consulta que ja tinguem feta i així ens estalviem de crear-los de zero. Els paràmetres ja els tenim creats. I ara? Ara els hem de vincular al nostre criteri. Per tant, en aquest cas, hem de substituir aquest primer dia del mes pel paràmetre d'inici del període. Cerquem el paràmetre, que el tenim a la pestanya Expressió, cliquem els puntets, premem la pestanya Paràmetres i seleccionem el que es diu Inici període. Li fem un doble clic i veurem com passa a la part inferior on diu Fórmula. Premem d'acord i ja tindrem la data d'inici del període parametritzada. Què més? Ara posarem la data final del període. Som aquí, a la pestanya Expressió. Anem als tres puntets, cliquem Paràmetres i seleccionem Fi període amb un doble clic, amb la qual cosa ens apareix a la part inferior on diu Fórmula. Finalment, premem d'acord i així, en els nostres criteris, ja hi apareix que la data final estarà entre la data d'inici de període i la data final de període, que les indicarem nosaltres quan les marquem en el paràmetre que hem dissenyat. Premem d'acord i ara, quan executem la consulta, ens preguntarà quin és el primer dia del període. Aquí, a la dreta, apareix un calendari i en el calendari hi seleccionem quin és el primer dia que volem. Amb aquestes fletxes ens podem moure pels anys i amb aquestes fletxes pels mesos. Seleccionem quin és el primer dia del període i al calendari de quin és l'últim dia del període seleccionem
l'últim dia del període que estem analitzant. Cliquem OK i ens surt tota la gent que finalitza durant el període escollit. Quan això ens ho encarreguin per un altre període, executarem la consulta i simplement haurem de seleccionar el nou període que hem d'analitzar. I així cada vegada que ens faci falta.